Hey, buenas, ¿qué tal? ¿Cómo esteu? Mira, aquí us presento aquest vídeo i vam fer en Pimas i jo. Ho vam fer uns corriols de Creu de Canet de Mar i vam anar a Turó de l'Home de Mort. Vam sortir de Tordera, van sortir sobre uns 63 quilòmetres i uns 1.600-1.700 de desnivell. Vam sortir de Tordera, vam anar a Torremiralles, de Torremiralles vam anar a Santa Susanna, de Santa Susanna vam anar a Calella, de Calella a Sant Cebrià de Vallalta, de Sant Cebrià de Vallalta vam anar a la Creu de Canet de Mar, allà vam fer uns corriols molt guapos, molt xulos, de baixada, però ens vam emmerdar una mica que al final vam tindre que anar a camp a través del bosc per trobar la carretera. Ens vam liar una mica, en Pimas i jo, com sempre ens agrada, i d'allà vam anar direcció cap a Turó de l'Home Mort, vale? Que això estava a Calella. D'allà vam anar als Tres Termes i dels Tres Termes vam anar a direcció cap a l'Arola i de l'Arola cap a Tordera. D'origen una mica, però molt guapa i molt disfrutona. I vam disfrutar molt, la veritat és que sí. Bastanta calor, però molt bé, molt bé. Quina calor, mare meva.
frena. No, home, frena. No n'hi ha, no? Això és de baixada, no de pujada, eh? Thank you.
Mare. T'han liat, t'han liat, t'han liat. Jo diria que sí. Jo diria que sí. Ui, de què m'ha anat! Ui, de què m'ha anat! Està guapo! Joan? Joan? Vale, vale. Sí, està molt guapo, eh? Està guapo, està guapo. Està molt guapo. Això ja no puja tela, eh? La solto canya, no? Pujant, maricón? Joder.
Ahí va, ahí va. Está muy guapo, ¿eh? Pilota. Ara suposo que aquest ja no és de... Corriol pilota. De corriols de... De Canet. De Canet. Aquests deuen ser ja altres corriols. Que ja, hi ha tants corriols que... Hi ha un camí a la dreta que empama...
Segons aquí el GPS, eh? Mira, ja faig com li van, ja. Ja faig com li van, enganxant-me als arbres. Papa, ei, no ho veus? Tapadet, tapadet. Tapadet, tapadet. Aquí es nota que per aquí la gent no hi passa, eh? Joan! Joan! Està tapadet! Eh? Què dius? Que ja acabarem sortint. No sé on, però... Sí, el camí està baix, a la dreta. Segons el GPS la marca. Anem bé, eh? Passa que per aquí no, no passa gaire gent, eh? Que per aquí no passa gaire gent, que està molt tapat. Eh? Ja. Ja pot ser, ja. O un cabirol. No ens emboliquéssim, no sé, nosaltres. La carretera està aquí baix, eh? Sí, sí, no, per això. No ens emboliquéssim, no sé, nosaltres, diu. Bueno, a partir d'aquí és com se complica la cosa i no hi ha manera de buscar o trobar un camí. Llavors és camp a través, baixar pel bosc i anar a buscar la carretera i en Pimàs i jo, com sempre, ens liem, com sempre. Jo baixo dret cap a baix, tio. Cap a baix, cap a baix. Ja veus. Camell, és el que hi ha. Toca baixar, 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 sí o sí. Normal. Bueno, aquí hi ha un coll. Ah! Va parir, ja hem baixat, tio. Joder, tio. La puta! Puta ràbia! Ja no pujo, tio. Ja no pujo. Aquesta pujada de l'home del turó, de l'home del mort, que no ho sembli, està molt inclinat, està molt sec i patina molt. Inclús apretant jo i inclús ficant el wall, tot i així costa molt de pujar. És
curta però molt intensa i a més amb la calor que fa pues, encara més s'agreuja més la cosa, però tela marinera, tela marinera i tela marinera. Vaya, vaya merda, tío. La puta, tío. No m'estranya que li diguin l'home mort, tío. No m'estranya, tío. Això no hi ha Déu que s'ho pugi. Ni amb l'ètica ni amb normal, tío. Flipes. Mare meva. Mare meva. Va, tio. Mores aquí, te mores aquí, baixant. Vaya, tio. Hòstia puta, tio. Però, tio, això és normal, tio. Vaya rebentada. Eh? Vaya rebentada. Bueno, descansa, ara. Anem bé de temps, vull dir que... Avui en Joan me mata. Ah, torreta cap a baix, no? Sí, no crec que hi hagi cap canvi a la dreta, encara que hi fos. Ai, és aquí a la dreta! Oh, joder, ara haig de tornar a pujar. Era tu primer, no? No, no, poc a poc, eh? Poc a poc, perquè això està... No, baixa, baixa peu, baixa peu. Baixa peu, eh? Baixa peu, baixa peu. Joan. Que està, està superinclinat, eh? Està superinclinat, eh, Joan? Que no vam amadar-nos. Miro cap allà i miro el tros que em deixem i miro cap allà. Està... inclinat, lo següent. Tele, eh? Que le moco de pavo, tio, eh? Ara m'he recordat. Ara sí. Bueno, ara què baixem? Cap a... En Coll de Porc, trenquem a mà esquerra. Vale, ja baixem. Vale. Ja baixem, no? Vale, vale. Crec que és el més... Sí, sí. Com portem? De... Ara en portem quasi bé 52. Hòstia, què dius, tio? No pot ser. 1.600? No t'estranyi, eh? No t'estranyi. Així estic jo de rebentat, cabron! Hòstia puta, tio. Vaya rebentada, tio. Ja comptava que sortirien, sortirien. Mare meva, tio. Vaya rebentada. Així tinc les cames jo fetes pols, tio. Que som, huevona? Hòstia puta, tio. Déu-n'hi-do, tio. I la satisfacció. Sí, sí. De la rebentada que m'has fotut, no? Ai, Dios. Ai. Ai. Una mica de cremita al culete. Va, som. Un massatge a les cames.
Por via de les llades no sé com allà va estar. Clar que puja en bici. Uau, bones. Ah, sí. No, no, tira, tira. Si te pones, vendré. Bueno, pues res.